passejar-nos per la biblioteca, consultar llibres, buscar discs de música, pel·lícules o llegir el diari són accions que s'han anat perdent des de l'aparició d'internet. I és que a través del World Wide Web, la gran teranyina mundial, podem accedir còmodament a una gran quantitat d'informació. La biblioteca que té són els volums impresos, no?, que d'aquesta qualitat també que internet el trobes, tot i que potser el que dèiem, no?, que enciclopèdies i coses de consulta potser avui en dia mirem més a la xarxa. Internet es una buena herramienta, pero que los libros siguen siendo fundamentales. Y la información, pues a veces la voy a buscar a internet y aquí pues la complemento más libros, pero normalmente siempre por internet. Abans era més els llibres, però ara que hi ha això de les noves tecnologies, a vegades te trobes que hi ha documentació que està més moderna a internet. Les informacions estan enllaçades i formen un sol cos a través del qual és molt fàcil navegar. Per tant, podríem dir que el web funciona com una biblioteca on hi podem trobar quasi tot el que busquem. Aquesta gran teranyina està formada per pàgines web, que són documents escrits que poden incorporar imatges, sons i continguts multimèdia. Són com aparadors que mostren informació molt variada i de formes diferents. Per visualitzar les pàgines web, però, necessitarem utilitzar un navegador com l'Internet Explorer o el Firefox. Les pàgines s'estructuren amb el llenguatge de marcació HTML. Aquest llenguatge serveix per construir documents i enriquir-los amb elements com la negreta, els colors o les animacions. A més, permet organitzar i vincular diferents webs mitjançant l'hipervincle. Però què és? En principi, no sé... Puedes abrir diferents ventanes, no? No. Ara mateix em deixes esperat, eh? No sé, què és això? D'una pàgina de Google doncs pots anar a moltes pàgines, no? Per? Són els enlaces, no? Podríem dir que és un text en el qual hi ha enllaços que porten cap a altres textos. Era allò que eren sortint unes lletretes blaves i subratllades. Llavors, com això s'ha anat sofisticant, el difícil és fer que no surti cap lletra blava ni subratllat, però quan passes la mà, la maneta del ratolí, tom, te digui, aquí pots picar, no? L'hipertext és un sistema bastant antic, es fa servir des de fa molts anys, el que passa és que no sempre s'ha fet servir pensant en internet, com a mitjà de comunicació entre xarxes. A la xarxa, però, també hi podem trobar els llocs web. Un lloc web està format per un conjunt de pàgines web que parlen sobre un tema en concret. No s'ha de confondre amb el terme pàgina web, ja que aquestes estan formades per una sola pàgina. Dins un lloc web, les diferents pàgines estan organitzades de forma jeràrquica. El punt d'inici d'aquest sol ser un URL. Jo, tot llenguatge tècnic, ni idea, perdó. Soc molt tosco per això. Això, ni idea. A URL. URL. No. No, això ja no. Això no sé què és. URL. Que això és lo de la direcció, pot ser? La manera de catalogar les pàgines web. Són un conjunt de lletres i números que serveixen per assignar una direcció única a cada recurs disponible a internet. Al març de 2007 hi havia més de 110 milions de llocs web a internet. L'aparició d'internet ha permès que qualsevol pugui accedir a molts continguts, editar informacions i donar la seva opinió sobre diversos temes. D'aquesta manera, entitats, col·lectius o persones a nivell individual poden crear una pàgina web. Abans d'elaborar una pàgina web, però, cal tenir en compte diferents coses. Ara, quan tu penses una web, has de dir què vull demostrar amb aquesta web o què vull ensenyar. Pues no ho sé, llavors, segons el que vulgui fer la persona, si vol vendre o... Clar, li ha de pensar el contingut. I sobre el contingut, llavors, pots fer un disseny, no? No sé, una capçalera, les lletres, el títol, sobretot el títol, no? Per elaborar una pàgina web ens caldrà un programa d'edició, ja sigui gratuït o de pagament. Es poden servir diversos tipus de programes i fins i tot es pot fer, o sigui, és a dir, es pot no fer servir un programa, perquè hi ha tipus de continguts que es poden penjar a internet sense tenir pràcticament cap coneixement d'utilització d'un programa. Els més estàndards podríem dir que són Dreamweaver, que és de la casa Adobe, que és un dels més coneguts i els més utilitzats, i després tindríem, per exemple, Frontpage, que és de Microsoft i que és un dels programes també més utilitzats i molt senzills de fer servir. Aquests dos programes, el Dreamweaver i el Frontpage, són de pagament, però si volem utilitzar programes d'edició gratuïts, ens podem descarregar d'internet diferents programes, com el FipsPage 2000 o l'Aracnofilia, que tenen bastantes funcions.
cop hem creat la pàgina web, caldrà que algú se'n faci responsable. És l'anomenat webmaster. Normalment ens hi podem adreçar a través d'un correu electrònic similar a webmaster@dominidelaweb.extensió. Si voleu crear o millorar la vostra pàgina web amb el programa Dreamweaver, visiteu la pàgina web www.labisbal.org/dream/. En aquesta web hi trobareu una guia pràctica, exercicis i explicacions de com crear una web i fer-ne el manteniment. No podem disposar d'una pàgina web a internet si no tenim a la nostra disposició un servidor web, és a dir, un lloc físic amb connexió a internet on dipositar les pàgines web. Tinet t'ofereix aquest servei. Per tenir una pàgina web mitjançant Tinet has de fer tres coses. Primer de tot, l'has de dissenyar amb els teus mitjans propis, activar l'espai web i després carregar-la al servidor. Els usuaris de Tinet disposen d'un espai web de 150 megabytes on poden incorporar, a part de text, recursos com fotografies, documents sonors i vídeo, entre d'altres. D'aquesta manera, Tinet vol fer participar la societat oferint assessoraments, serveis tècnics i noves iniciatives dins l'entorn d'internet. Iniciar-se en la creació de pàgines web demana tenir un coneixement avançat d'informàtica. Ara bé, el manteniment i l'actualització de la web no és complex. Així que per començar és millor que algú que ja ha fet pàgines web us t'ensenyi. Mireu entre els vostres amics i coneguts, segur que algú us pot ajudar. Per facilitar la tasca cal que utilitzeu un dels programes d'edició web que us ensenyarà com es veurà la web a internet. Tinet és un servei d'Oasi, l'organisme autònom per a la Societat de la Informació de la Diputació de Tarragona.